Blanes ja ho té tot a punt per la cavalcada de Reis. Aquest diumenge a les 6:05 de la tarda, Ses Majestats, els Reis d'Orient, arribaran a Blanes. Enguany ho faran amb noves carrosses, nous elements i un vestuari renovat. A més, la cavalcada incorporarà un recorregut més llarg, iniciat des de la plaça Països Catalans a les 6 de la tarda, on hi haurà un seguici format per 300 persones que desfilaran acompanyant els Reis d'Orient. Tenim alguna carrossa nova, intentem millorar alguns fallos que vam trobar l'any passat. Segur que en trobarem alguns de nous també, però hem renovat molt vestuari, que feia moltíssims anys que el teníem, i anem millorant i canviant carrosses perquè la gent pugui disfrutar una mica més. Feia uns 20 anys que no es modificava gaire cosa, tema carrosses principalment. L'any passat ens vam enfocar molt a les carrosses i aquest any ens hem enfocat molt amb els vestits. Aquest any hem decidit començar a plaça Països Catalans, ja que pensem que és una bona avinguda perquè la gent també pugui disfrutar i pugui ser més llarg i la gent pugui estar en més llocs a la vegada. És una arribada màgica, com tu comentes, semblant a l'any passat, amb una mica de recorregut, acompanyat pels Diables, que els vindrem a buscar des de Plaça Catalunya cap a la biblioteca i els acompanyarem fins a les carrosses on farem la comitiva per començar a la plaça. Aquest any hem pogut aconseguir 1.300 quilos de carmelos, són 300 més que l'any passat, i esperem que puguin arribar a tothom que vulgui carmelos. Aquest 2025, la desfilada comptarà també amb noves carrosses inspirades en personatges mítics de pel·lícules infantils com Aladí i Jasmine, seguits per la seva carrossa de la Catifa Voladora. Una altra de les novetats d'enguany és que el campament reial se situarà a la plaça d'Espanya, on els reis s'asseuran als seus respectius trons per rebre en mà les cartes dels nens i nenes de Blanes.